Aquest divendres s'ha renovat el Pla Educatiu d'Entorn per 2 anys més a la ciutat de la Seu d'Urgell. La iniciativa, que es fa conjuntament amb el Departament d'Ensenyament de la Generalitat, vol donar una resposta diferent en les necessitats educatives de la societat. Aprofundir en el concepte de que l'educació dels nostres fills i filles, dels nostres infants i dels joves, no només es produeix en els centres educatius, sinó que tota la ciutat d'una forma o altra està involucrada en l'educació d'aquestes persones. I per tant, el Pla Educatiu d'Entorn ha posat en ordre tot això, ha generat activitats de tot tipus perquè el procés educatiu a casa nostra fos, és a dir, perquè la ciutat es convertís en una escola. Aquest una mica seria el concepte. Les limitacions pressupostàries del Departament d'Ensenyament ha fet que les activitats que s'han portat a terme s'hagin hagut de fer de tal manera que no necessitin recursos econòmics. En total, durant el curs 2012-2013 s'han fet 40 actuacions incloses en el Pla Educatiu d'Entorn. D'altra banda, durant l'acte també s'han donat diplomes als voluntaris que han fet possible aquestes activitats i s'ha homenatjat a 3 professors de la ciutat que es van jubilar durant el curs 2011-2012. Des dels 39 anys de fer de mestre he pogut gaudir de les 3 meves debilitats que han estat disfrutar amb els nens i al part de disfrutar-los amb les festes, festivals, músiques, cants i després l'esport escolar que encara hi som. Són també 36 anys amb el Consell Esportiu i amb l'escola des del primer moment que ens hi vam dedicar amb el Vicenç, amb l'Isidor, ara amb la Mireia, és a dir, una sèrie de companys als quals tot el que ha fet l'escola Vervives ha estat gràcies a tots. Els alumnes de l'institut com els alumnes de la UNED per mi són meravelloses perquè jo penso que alguna vegada un professor em va dir: però Pili, tu què fas? Què fas a les classes? Per què tot el dia m'estan preguntant quan ve la Pili, quan ve la Pili, quan ve la Pili? I jo els hi vaig dir: mira, solament se'ls ha de donar una cosa, carinyo. Amb carinyo ho aconseguiràs tot. La satisfacció que m'ha donat la meva feina. He estat realment molt feliç i no hi ha res que em faci més il·lusió que trobar-me pel passeig o per qualsevol altre lloc un exalumne que em para, que em saluda, que m'abraça, que m'explica què està fent. L'emoció que sento quan ja som professionals. Per finalitzar l'acte s'ha projectat un vídeo que recollia instantànies de les diferents activitats organitzades i s'ha fet la corresponent foto de família pel record.